Els Minions aixecaran castells a Singapur. Ho faran en el marc de la fira de turisme més important d'Àsia entre el 19 i el 21 d'octubre. Serà el primer cop que es vegin en aquell país construccions castelleres. Bon dia. Unes 300 persones han vist Astral aquest dijous a la tarda al Cinema Catalunya de Terrassa. El documental, dirigit pel periodista Jordi Évole, difon la tasca de Proactiva Open Arms, salvant vides al Mediterrani. Tot el recaptat amb la venda d'entrades s'ha destinat íntegrament a l'ONG. El Consell Comarcal del Vallès Occidental acusa la Generalitat de desentendre's de les beques menjador de secundària. Les dues ciutats que es veuen més afectades són Terrassa i Sabadell. Amb 40.000 estudiants, només s'han atorgat 290 beques. Canvis en el traçat, el recorregut i l'horari de la mitja marató de Sant Cugat. Totes aquestes novetats s'introdueixen per atraure més participació. La prova, que arriba a l'edició número 33, serà el 23 d'octubre. Les inscripcions estan obertes. Els Minyons aixecaran castells a Singapur. Ho faran en el marc de la fira de turisme més important d'Àsia entre el 19 i el 21 d'octubre. Serà el primer cop que es vegin castells en aquell país asiàtic. El viatge de la colla té el suport de la Diputació de Barcelona i l'Ajuntament de Terrassa. Els Minyons de Terrassa representaran la cultura catalana en la fira professional de turisme més important d'Àsia, la ITB, que tindrà lloc del 19 al 21 d'octubre. Ho farà en el marc d'una setmana catalana que ha preparat la Generalitat amb l'objectiu d'atraure turistes de l'àrea de l'Àsia i el Pacífic. La Colla Malva portarà fins a Singapur 230 castellers i realitzarà 5 actuacions i 2 tallers a dues escoles per transmetre els valors implícits en els castells, com l'esforç, el treball en equip i la constància. També serà una gran oportunitat per Terrassa. Mai la nostra ciutat haurà tingut una repercussió global tan gran. Mirava història, mirem una miqueta enrere, dic, home, serà important i per nosaltres és un gran honor. És Àsia el lloc on ara està portant més turistes arreu del món i nosaltres volem que arriben aquí. Cada any, Catalunya rebrà aquest any 18 milions de turistes estrangers. D'aquests, 1,5 milió vindran d'aquelles zones. Molta gent entrarà a Terrassa per la porta de Barcelona, molta gent entrarà a Terrassa des d'Àsia per la porta dels Minyons, per la porta terrassenca dels Minyons. El president dels Minyons, Espoc, ha dit que fa més d'un any que preparen aquesta sortida i que han hagut de treballar força per obtenir els permisos necessaris per actuar. A Singapur, les concentracions de gent són molt controlades i també el contacte físic als llocs públics. No ha detallat, però, quins castells aixecaran. Serà el primer cop que es vegin en aquest país asiàtic construccions castelleres declarades Patrimoni Immaterial de la Humanitat per la UNESCO. El viatge dels Minyons té el suport de la Diputació de Barcelona i també de l'Ajuntament de Terrassa. Èxit de públic ahir a la tarda al Cinema Catalunya de Terrassa per veure la projecció del documental Astral. El film, dirigit pel periodista Jordi Évole, difon la tasca de Proactiva Open Arms, salvant vides al Mediterrani. Tot el recaptat amb la venda d'entrades s'ha destinat íntegrament a l'ONG. Salvados a la Sexta iniciarà la temporada aquest diumenge amb aquest reportatge. Unes 300 persones han vist Astral aquest dijous a la tarda al Cinema Catalunya. El documental, dirigit pel periodista Jordi Évole, difon la tasca humanitària de salvament de l'organització Proactiva Open Arms al Mediterrani. La projecció és solidària, fruit d'un acord de Junta de Portaveus a iniciativa de TEC i amb el suport del PSC. L'Ajuntament va decidir sumar-se a la crida del programa de la Sexta Salvados, exhibidors i sales de cine, per estrenar aquest film abans de la seva emissió per la televisió i recaptar així fons per a l'ONG. El preu de l'entrada, 5 euros, s'ha destinat íntegrament a Proactiva Open Arms. Avui posem un equipament cultural públic al nostre Cinema Catalunya
al servei d'una causa humanitària de vital importància. Una tasca i una missió extraordinària de l'ONG proactiva Open Arms a bord del Baler Astral. Una tasca, creiem fermament, del tot necessària que salva vides al Mediterrani. Aquesta crisi, la crisi dels refugiats, ens mostra clarament que hem de seguir treballant per donar veu als que pateixen i també per donar eines als ciutadans que volen col·laborar. I és per aquest motiu, perquè Terrassa, com ha dit el regidor, és una ciutat solidària, hi ha moltes persones que volen ajudar, que volen col·laborar, i des de la Regidoria de Solidaritat i Cooperació Internacional vam fer la taula de refugiats que està formada per entitats i ciutadans que volen ajudar en aquesta tasca. Nosaltres vam tornar del Mediterrani Central convençuts de que el programa que havíem fet ens agradava, que el volíem ensenyar, però també convençuts de que no només volíem ensenyar-lo, que teníem ganes de fer alguna cosa més. Per tant, bueno, ens hem embarcat en aquesta bogeria, que és la projecció en cinemes, i que ho hem fet perquè creiem que Proactiva estan fent una feina molt important i que els hem d'ajudar, i que els hem d'ajudar entre tots. Proactiva Open Arms va rebre la donació d'un veler de luxe, l'Astral, que s'ha convertit en un vaixell de vigilància i salvament al Mediterrani. L'equip de Jordi Évole ha participat en la primera missió de la nau a prop de la costa de Líbia. El documental s'ha projectat a 130 cinemes de tot l'estat i també a Andorra. Hi havia com 5 o 6 persones. El Consell Comarcal del Vallès Occidental acusa la Generalitat de desentendre's de les beques de menjador de secundària. Les dues ciutats que es veuen més afectades són Terrassa i Sabadell. Amb 40.000 estudiants, només s'han atorgat 290 beques. El Departament d'Ensenyament de la Generalitat s'ha desentès de les beques menjador a secundària. Així ho denuncien des del Consell Comarcal del Vallès Occidental i des de les dues ciutats que es veuen més afectades, Terrassa i Sabadell. Des de la mateixa Generalitat s'havia de garantir, mitjançant altres fórmules, la suficiència alimentària dels alumnes que ho requereixin en els centres de secundària que tinguin establerta una jornada lectiva compacta. Això és el que deia el Parlament, és el que va aprovar la resolució, i per tant nosaltres des de la comarca, des del Consell Comarcal, juntament amb els dos ajuntaments de les dues cocapitals, el que demanem és que s'acabi complint aquest mandat referendat per part de tots els grups parlamentaris amb representació al Parlament. En el cas de primària, en una població escolar de 90.000 alumnes, s'atorguen 10.000 beques menjador, mentre que a secundària, amb 40.000 estudiants, les beques són només 290. 200 són a centres concertats i només 90 públics. Des del Vallès alerten que la suficiència alimentària no està garantida pels alumnes que acaben sisè de primària i que comencen la seva formació als instituts de la comarca. En l'actual sistema això no està garantit. Aquí cal, evidentment, l'actuació municipal, perquè el sistema no ho garanteix. En els casos més extrems, que són entrem nosaltres, donem solucions, però són solucions de joc, no són solucions estructurals, que és el que hauríem d'apuntar com a model. Actualment, només els alumnes d'11 dels 66 centres públics de secundària poden sol·licitar beques de menjador. A Sabadell només hi ha un institut que ho pot fer i a Terrassa, cap. Precisament a Terrassa, l'Ajuntament ha fet una experiència pilot a 3 instituts i 120 alumnes. Parece que es un tema que no interesa a nadie. Estamos un poco empujando a los adolescentes a que abandonen la ESO. Yo ya sé que es muy duro lo que digo, pero no estamos poniendo facilidades para nada. Estamos teniendo que tirar de fundaciones, porque a veces la administración local, el ayuntamiento, no llega a cubrir todas estas necesidades. Per això, des de la comarca reclamen, a més d'un pla de xoc, un model homogeni i normalitzat perquè hi puguin optar les persones més vulnerables. El grup municipal d'Esquerra Republicana Moviment d'Esquerres a l'Ajuntament de Terrassa acusa el govern d'emparar-se en decisions tècniques i fugir del debat polític. La formació vol saber on es gasten els diners i quin és el resultat. És la condició d'Esquerra per donar suport al bipartit local en el debat d'ordenances i pressupostos.
Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres, vol fugir dels grans números de les partides i centrar-se en conèixer en què es gasten els diners, com i quin resultat està tenint l'aplicació de les polítiques municipals. Aquesta és la condició que el grup municipal posa al govern per al debat d'ordenances i pressupostos de 2017. Una vegada més, Esquerra lamenta que no es faci una discussió conjunta que permeti decidir alhora quins ingressos tindrà l'Ajuntament i a què els destinarà. Per això acusa el govern d'emparar-se constantment en decisions tècniques i d'una absència absoluta de debat polític. Perquè si no ens acabem perdent en aquests grans números, en aquesta estructura econòmica i comptable del pressupost que ens fa còmplices de la mediocritat de la gestió del dia a dia. I nosaltres no tenim cap interès en aturar l'evolució de la ciutat, no tenim cap interès en posar pals a les rodes del dia a dia del govern, però el que necessita són polítiques públiques actives que funcionin i que transformin i que tinguin endavant la ciutat. En aquest sentit, el portaveu republicà s'ha referit a la taxa de residus i a les recomanacions fetes des del Consell Comarcal del Vallès Occidental per aproximar la recaptació al cost real del servei i establir estratègies conjuntes que permetin millorar la recollida. Des d'Esquerra es mostren disposats a parlar de l'augment d'aquesta taxa per sobre de l'1%, però reclamen al govern que assumeixi la seva responsabilitat, que prengui una decisió política i n'assumeixi el cost, en lloc de destinar els diners d'una altra partida pressupostària per pagar l'increment. Consideren indispensable fer pedagogia entre la ciutadania del que suposa la gestió dels residus. Per cert, que Albert també ha criticat l'absència del soci de govern, Miquel Samper, en les reunions sobre ordenances i pressupostos i la seva manca de posicionament respecte als temes de ciutat. A Catalunya, només el 30% de les empreses tenen al capdavant una dona. La tercera edició del 360 Graus Women Congress ha reivindicat l'empoderament de la dona. Carme Forcadell, presidenta del Parlament de Catalunya, ha estat una de les convidades. Més de 300 dones s'han reunit aquest dijous a Sant Cugat a la tercera edició del 360 Graus Women Congress per reivindicar el paper de les empresàries i les directives. La trobada, dedicada a la salut i al benestar d'aquest col·lectiu, ha servit per posar sobre la taula la necessitat de seguir treballant per a l'empoderament de la dona, tant a la societat com a l'empresa. Menys del 4% dels directius executius de les companyies més grans del món són dones. En el cas de Catalunya, el 70% de les empreses estan liderades per homes. El veritable canvi és un canvi mental, això ho sabem tots. El veritable canvi és un canvi cultural, és un canvi que hem de fer la societat, perquè per més que legislem, si aquest masclisme continua existint en la societat, no solucionarem el problema. Per tant, hem de fer pedagogia i l'hem de fer totes nosaltres. El Congrés ha acollit diverses conferències sobre salut i lideratge femení i s'ha discutit sobre el principal repte al que s'enfronten les empresàries. Poder liderar suposo jo que amb felicitat, no? Poder tenir salut, poder tenir una estabilitat, poder liderar saludablement, perquè són els pilars. Després ja tot és estratègia, tot és treball, confiança, perseverància, però jo penso que és el pilar fonamental, és cuidar la teva salut avui en dia. La iniciativa ha tingut lloc un any més a ESA de Creàpolis. La regidora de Ciutadania i Qualitat Democràtica, Meritxell Lluís, ha lliurat aquest dijous al matí els diplomes als alumnes del mòdul de coneixement de la societat catalana i del seu marc jurídic que l'Ajuntament de Terrassa imparteix a les persones nouvingudes. A l'acte que ha tingut lloc al Saló de Sessions de l'Ajuntament de Terrassa han assistit 22 alumnes de diverses nacionalitats que han cursat la darrera edició d'aquest mòdul. El curs forma part de la formació bàsica d'acollida que reben totes les persones nouvingudes a Catalunya. Consta de 12 hores lectives dedicades a impartir nocions bàsiques sobre la geografia i història de Catalunya, la seva cultura, el seu sistema polític i administratiu, l'associacionisme i participació ciutadana, drets i deures de la ciutadania o els serveis públics. Com a cloenda del curs, la darrera jornada està dedicada a fer una visita a alguns espais emblemàtics de la ciutat i al lliurament de diplomes, que constitueix un acte solemne de benvinguda i un reconeixement institucional als nous veïns i veïnes. Molt bé.
Alumnes de l'Escola de Ponent de Terrassa han comprat al Mercat de la Independència els ingredients necessaris per fer panellets. L'objectiu és motivar els nens i nenes a participar de les activitats del món real. La tardor és temps de panellets i castanyes. Per això, els alumnes de segon de l'Escola Ponent han anat aquest dilluns al Mercat de la Independència a fer una compra tradicional d'aquesta estació. Els nens han anat per les parades del mercat buscant els ingredients necessaris per fer panellets com farina, moniatos o patates. L'activitat va des de la preparació de la recepta fins a l'elaboració dels panellets per als seus companys d'educació infantil. L'objectiu d'aquesta acció és donar un paper actiu participatiu a la vida real i quotidiana dels nens, des de triar quins productes volen fins a l'acte de pagar. Durant el matí, els nens han demanat els ingredients que necessitaven els venedors i han après a gestionar els seus propis diners. Els alumnes han descobert el mercat portant una cistella i un moneder amb els diners necessaris per fer la compra. Per això, prèviament, s'ha realitzat una tasca de preparació a les aules per posar en pràctica tot allò explicat a classe. Es fa un treball també de matemàtiques, es relaciona bastant amb les matemàtiques per tot el tema doncs, de pagar, del canvi i tot el que implica aquesta feina. I amb l'assignatura que relaciona, evidentment, també és amb, no és tant una assignatura, però és amb la part de valors, no? Del valor de comprar al mercat, de la proximitat, dels productes que tenim aquí, del tracte doncs, amb les persones que venen de les parades. L'activitat motiva i anima els nens a participar al món real, adquirint un paper actiu a l'hora de fer la compra o portar el seu propi cistell. La intenció de l'activitat és fer una immersió al món real i viure les tradicions de Catalunya i els hàbits de la vida quotidiana de primera mà. La Fundació Sant Galderic de Terrassa celebra aquests dies les festes del patró de la pagesia catalana i ho fa amb un programa de diverses activitats que va començar dimarts amb una conferència sobre els reptes i oportunitats de la gestió agrària a Terrassa. La xerrada celebrada al local de la Fundació al carrer Colom va anar a càrrec del cap de l'Oficina Comarcal del Vallès Occidental del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca, Alimentació i Medi Natural de la Generalitat de Catalunya, Joan Vallhonrat. Aquest divendres s'inaugura a l'Arxiu Tovella una exposició fotogràfica sota el títol El Sindicat Agrícola o Celler Cooperatiu de Terrassa i per dissabte a les 8 del vespre hi ha prevista una missa a l'Església de Sant Josep. Canvis en el traçat, el recorregut i l'horari de la mitja marató de Sant Cugat. Totes aquestes novetats s'introdueixen per atraure més participació. La prova que arriba a l'edició número 33 serà el 23 d'octubre. Les inscripcions es poden formalitzar fins dijous de la propera setmana. Després d'unes edicions amb un recorregut de doble volta, la mitja marató retornarà en la seva 33a edició a un traçat que els participants només hauran de recórrer una vegada. Un circuit que, a més, s'ha intentat fer més pla. Ho han explicat els responsables de la competició durant la presentació d'una cita que es disputarà diumenge de la setmana que ve i que espera plegar més de 1.000 corredors, tot plegat amb l'objectiu d'incrementar la participació i presència a la ciutat, una intenció que també es pretén amb l'endarreriment de la data, que millorarà les condicions de temperatura i de l'hora. La cursa popular de 5 quilòmetres començarà a 9:45 del matí i la mitja marató a les 10. A nivell de recorregut, l'organització va intentar arribar a una col·laboració amb Cerdanyola per fer un traçat més adient pels corredors, un projecte que no s'ha pogut culminar. Bàsicament, els tres fonamentals és que el canvi a una volta i, com ha dit molt bé l'Eloi, la millor solució potser era anar a nivell de corredors, parlo per Cerdanyola, però la impossibilitat de fer-ho doncs, no, ens ha obligat a intentar buscar el traçat més apropiat. Dit això, i on que és experimental, ja ho veurem, no? Quan arriben els corredors doncs ja... Ja rebrem les crítiques constructives o de constructives. I aquesta edició hem tornat a fer un recorregut de volta única, també per intentar doncs, a veure si fem efecte crida, que la gent també, aquells que havien deixat de participar, doncs es tornin a apuntar amb aquest nou recorregut. Hem buscat també la zona més planera per intentar doncs, que sigui el més
lleugera per les cames, per dir-ho d'alguna manera. A la presentació de la cursa dut a terme a la sala ginesta de l'Ajuntament també hi ha assistit el president del Club Muntanyenc Sant Cugat, Silvano Bendinelli. Les inscripcions es poden formalitzar fins dijous de la setmana que ve a través del web de la Mitja Marató i de manera presencial a les oficines dels organitzadors, així com dels establiments Running Vallès i Thinking Sport. El Club Deportiu Terrassa ha inaugurat dos camps d'hoquei i herba i una pista de tennis. El president Marià Lara afirma que les obres han de permetre que els equips siguin més competitius. El Club Deportiu Terrassa ha inaugurat aquest dimecres els nous camps d'hoquei i herba. Es tracta de l'1 i el 2, que havien superat la vida útil de les seves superfícies. La gespa del camp 1 tenia 14 anys i la del 2, 30, sent el camp d'Espanya més antic encara en actiu. El camp 1 s'ha posat una gespa d'última generació i la instal·lació de canons d'aigua. El camp 2 s'ha aprofitat per fer obra civil i canviar tota la superfície amb una gespa procedent del Bloemendal holandès, que només tenia 4 anys. A més, s'ha col·locat un nou sistema de reg. Les noves generacions puguin jugar amb les instal·lacions que es mereixen i això suposarà doncs que cada vegada siguem més competitius i juguem millor. A més dels camps d'hoquei, també s'ha inaugurat una nova pista de tennis. Ho deixem aquí. Moltes gràcies per la seva atenció. Que acabin de passar una bona tarda i un bon cap de setmana i fins dilluns.